Alegria, passió, ventilador, elegància, originalitat. La rumba catalana és un gènere musical original de Barcelona. Original, única i diferent a qualsevol gènere similar en la seva presentació. Volem oferir-li la possibilitat de fer de la seva festa privada una festa única i diferent en el mercat. Els millors cantants, guitarristes i balladores de la rumba catalana estem preparats per oferir-los una festa inolvidable.